Ahir el Tribunal Suprem a través d'un WhatsApp que va enviar a la premsa, va estar amenaçant els funcionaris de presons perquè aquests no prenguessin determinades decisions. Això és inacceptable tant des del punt de vista democràtic com des del punt de vista de la separació de poders. Hem de recordar que la setmana passada l'alta comissionada de Drets Humans, la Michelle Bachelet, ja va anunciar que els estats fessin esforços per tal que aquells presos i preses que no són perillosos, aquells presos i preses que hi són per ideologia, que són presos polítics, passessin el confinament a casa per reduir el risc del Covid-19 dintre de les presons. Per tant, és del tot inacceptable que un Tribunal Suprem amenaci a funcionaris que estan rebent instruccions fins i tot des d'altes instàncies com les de les Nacions Unides. També volem denunciar que aquestes amenaces anaven dirigides concretament a aquells funcionaris que han de decidir sobre 9 presos i preses polítiques catalanes. No anaven dirigides a tots els funcionaris que han de decidir sobre els centenars de presos i preses catalans que poden ser subjecte d'aquesta nova normativa. Presos i preses catalans que ja tenen aprovat el 100.2. Per tant, això és discriminació directa i per això avui hem enviat una carta des del Parlament Europeu tant a la Comissió Europea com a Nacions Unides perquè aquests es pronunciïn davant d'uns fets tan greus.